Àdhuc fora de temps, d'espai i d'esperit, la nostàlgia misteriosa d'aquestes peces ens du a sentir que el nostre passat ressuscita ací amb la veu dels avis, amb les giragonses de la nostra història. Vist des d'una sola quietud, el nostre museu és el record i presència d'allò que mai canvia, les llaurades dels pagesos, la feina dels menestrals i la fidelitat de les parròquies. Potser en altres museus hi trobareu el pas de genis artístics. Ací trobareu el pas lent, com les llaurades dels bous, del poble aferrat a l'agre de la terra. El bisbe Miquel Moncades va pronunciar aquestes paraules el 26 de novembre de 1983, amb motiu de la inauguració del Museu Diocesà i Comarcal de Solsona. Són unes paraules que resumeixen l'essència del nostre museu. El Museu de Solsona es crea a finals del segle XIX, però tal com el coneixem avui és fruit d'una remodelació dels anys 80. Ens trobem a la sala de prehistòria, on s'exposa una de les col·leccions d'arqueologia més importants de Catalunya. Aquest fons es crea a partir de les excavacions que mossèn Serra Vilaró, un dels primers directors del museu, realitzà a principis del segle XX. Entre els materials arqueològics destaquen la part de prehistòria, món ibèric i món romà, on trobem exposada part de la Solsona romana. Dins la prehistòria destaquen els materials del Neolític mitjà per tractar-se de materials que provenen de jaciments funeraris d'una cultura o d'un període molt característic a la zona del Solsonès i la Catalunya central. Dins de la col·lecció permanent del nostre museu trobem un important fons en quant a època medieval, de romànic i gòtic, entre els quals destaca el conjunt de pintures murals de Sant Quirze de Pedret, on ens trobem ara, Sant Vicenç de Rus o les taules del Frontal de Sagàs. A Sant Quirze de Pedret, situat al Berguedà, al municipi de Cercs, es troba aquesta església que aquí tenim reproduïda del segle X, en els quals hi ha les pintures del segle XI que tinc darrere meu. Quan aquestes pintures murals que representen l'Apocalipsi van ser arrencades en plena Guerra Civil, sota d'aquestes van sortir dues importants pintures preromàniques, les que hem anomenat l'Urani i el Cavaller del segle X, les quals són de les més rellevants que tenim al nostre país. Ens trobem a l'antic dormitori dels monjos de Santa Maria de Solsona, reconvertit ara en la sala del gòtic del museu, on s'exposen diferents obres d'aquest període. Una de les obres més significatives la tenim aquí mateix, aquest sarcòfag del cavaller Hug de Copons, que contenia les seves restes. Veureu que va billat amb la vestimenta típica dels cavallers. La cota d'armes, que és la túnica exterior, la cota de malles, que està feta amb anelles petites entrellaçades de ferro forjat, l'espasa i la daga, i als peus el gos, símbol de fidelitat. Aquí hi ha aquesta inscripció que diu qui hi ha en aquest sarcòfag, quan i com va morir, i al costat dos copons, símbol heràldic de la família. Ens trobem a les antigues golfes del Palau. Actualment aquí hi ha la reserva del museu i tenim la sort que estigui museïtzada. Hi podem trobar des de restes arqueològiques de la prehistòria fins a l'era romana, indumentària religiosa des del segle XIII o aquests capitells de l'antic monestir de Santa Maria de Solsona. En aquest nivell també hi ha la sala de restauració i la biblioteca del museu.